Estem a la 32a edició i són moltes edicions que es fan a Mollerussa i no per habitual, per nosaltres és menys extraordinari. Això què vol dir? Que nosaltres cada any encarem aquesta aventura de fer el Saló del Llibre Infantil i Juvenil perquè és referent a Catalunya, no n'hi ha cap més, és l'exposició més important de llibres i per tant tenim una activitat complementària molt potent que ens fan que durant uns dies Mollerussa sigui el referent de la literatura infantil i juvenil de Catalunya, del país, amb tots els seus efectes. El Saló és una demostració, és una celebració, de fet, de la feina ben feta que han fet editors, escriptors, il·lustradors, dissenyadors, professors, bibliotecaris i, per tant, aquesta feina que ja està fent lectors és avui la celebració en aquesta inauguració del Saló. I, per tant, és clar que fa lectors. I a banda, doncs això, és una celebració de que estem fent lectors cada dia. És un privilegi, per tant, com a ciutadà de Mollerussa, com a pare, tindre el que tenim aquí tan a prop i tan a tocar. A vegades no som conscients des de Mollerussa de la importància que té aquest saló i per això és molt important que ho anem repetint i reivindicant any rere any. Com a alcalde és un orgull, és un privilegi que l'aposta que es va fer al seu moment, que es continuï encara apostant en Mollerussa, senyal que estem fent les coses bé, que ho fem amb il·lusió, ho fem amb un somriure, però darrere del somriure hi ha també aquell esforç d'allò incansable d'intentar quedar bé, perquè penso que és la millor carta de presentació cultural que tenim a la ciutat. Love is sent through radio waves, and yeah, your phone is top of the line, but I wanna... Jo destacaria, perquè sóc una enamorada dels clàssics, algunes col·leccions que apropen als nens i nenes d'avui personatges de novel·les clàssiques. Hi ha un Sherlock Holmes molt jovenet, una col·lecció de les aventures d'Alfred i Agatha, que són de petits l'Alfred Hitchcock i l'Agatha Christie. Bé, jo recomano que és un saló que és per a escolars, però sobretot és un saló molt familiar. Això vol dir que tenim moltes activitats també fora d'horari escolar i per tant tenim una oferta per poder vindre aquí a passar les tardes i els caps de setmana aquí al Teatre de l'Amistat. Com a millora especial d'aquest any jo assenyalaria, en primer lloc, que parlant de llibres infantils i juvenils, el lema d'aquest any sigui s'ha escrit un crim, vull dir que hi ha crims i hi ha assassins a la literatura infantil i juvenil, i també destacaria potser el 50 aniversari d'una obra que ja és un clàssic, que és La casa sota la sorra, i que hem volgut fer un homenatge especial a aquesta obra en una exposició d'il·lustradors que reinterpreten aquesta lectura. És únic, no n'hi ha cap més. Perquè sense vosaltres no seria possible.